dit moltes vegades i sovint per les associacions de comerciants i pels botiguers, realment és una manca important a fer o a afavorir la vinguda de visitants de tota la comarca i de Barcelona inclús o d'altres punts del país a la nostra ciutat per la manca d'aparcament i la dificultat d'accés al centre de la nostra ciutat. En aquest tema, nosaltres el que veiem és que, d'acord amb les últimes resolucions per part dels tribunals de justícia i de la situació que ens trobem amb el pleit, amb l'operadora comercial, el que sí que veiem és que estarem molt de temps encara fins que tinguem algun tipus de solució definitiva en aquest solar. I davant d'aquesta situació, clar, nosaltres el que ens hem plantejat és dir per què no busquem a la norma la possibilitat de dotar d'usos provisionals aquest sòl, de manera que, sense perjudicar tot allò que s'hagi d'implementar a posteriori, sigui favorable a tota la ciutadania, sobretot pel que fa a aquesta manca d'aparcament a la nostra ciutat. Tant a la llei del sòl com a la llei d'urbanisme de Catalunya sí que es preveu, i ho ha fet l'Ajuntament de Barcelona en aquest cas, fent un registre de solars buits, sí que ha fet en aquest cas la possibilitat d'implementació d'usos provisionals en tots aquells solars que d'alguna manera no tenen un ús definitiu i que es troben en una situació bastant inconcreta, però que en qualsevol cas no donen un servei efectiu a la ciutadania. Nosaltres el que estàvem portant aquí era la proposta, en primer terme, d'encarregar al Servei d'Urbanisme i de Mobilitat la redacció d'un informe a efectes de determinar la procedència de la possible implementació d'usos i obres provisionals d'acord amb això que els deia, amb aquestes previsions de la llei de sòl, de la llei d'urbanisme, a efectes de fer possible un aparcament al solar de Can Fàbregas. Entenem que un aparcament no deixa de ser un ús que és bastant innocu de cara a qualsevol transformació que hagi de patir amb l'ús que finalment es destini a aquest solar. En cas que això no fos possible urbanísticament, cosa que nosaltres creiem que no, que ha de ser possible, perquè a més tinguem en compte que aquest solar està qualificat com a un solar urbà, però té dues classificacions diferenciades. Una que és tota la façana que dona al sector Viada, que aquí hi ha sistemes, que aquests sí que revertiran a l'Ajuntament de Mataró, i l'altra que és dotacional, que aquest sí que és el de la zona comercial. O sigui que encara podríem entrar en el matís de veure si a la zona de sistemes ja podríem fer aquesta implementació immediata. Doncs d'entrada seria fer aquest estudi per saber si això és possible i en cas que això no fos possible, i encara que ens trobem en una situació de pleit amb l'operadora comercial, igual que s'ha fet en altres municipis, fer la proposta de dir, mira, doncs durant un temps fas la cessió perquè nosaltres puguem fer un ús d'aparcament i durant aquest temps estaràs exempt de pagament de l'IBI o del manteniment del solar. Vull dir que això no afecta en absolut el propòsit o el posicionament que tingui aquest Ajuntament i tampoc té que afectar massa amb una operadora comercial que es troba a Madrid i que em sembla que aquí, si és que sap on és aquest solar. En tot cas, treguin aquest tel que molts han vist d'oportunisme i de populisme en aquesta proposta que els estem fent, simplement el que estem és plantejant la possibilitat de donar un ús que jo crec que tota la ciutat de Mataró agrairia enormement. En primer lloc, agrair el suport dels grups que ens han votat a favor la proposta, amb tots els ets i uts que hi han posat, des de la necessitat d'impulsar aquest pla d'usos finalment com ha de quedar aquest solar. Jo penso que això no és incompatible en absolut amb el fet que es faci un ús provisional aquí. També amb les apel·lacions que s'han fet inclús a Convergència i Unió, aquí un referent històric de tot aquest procés, també els haig de dir que l'alcalde Joan Mora va ser l'únic que va posar d'acord tot aquest ple amb aquest tema. Vull dir que justament fan l'apel·lació equivocada. Aquestes referències que em fa vostè, senyor Camprubí, al respecte de si des d'aquí, des d'aquest grup municipal, aportarem o no aportarem, jo penso que al final, vostè diu, això té un cost, clar que té un cost, sí, però jo crec que al final aquí el que hem de valorar és la relació cost-benefici. Té un cost, però quin benefici representa per la ciutat? És absolutament compensable. I l'altra part, aquest joc que diu que fem nosaltres, de geometria variable amb el govern, en el qual hem aprovat un pressupost i ara demanem més coses més enllà d'aquest pressupost i això significa que estem fent una esmena a aquest pressupost. Home, i no perquè nosaltres tinguem un pacte amb aquest govern deixarem de fer propostes, encara que estiguin fora del pressupost, perquè creiem que s'han de fer. I per últim, a la senyora Ruiz,
Clar, si vostè considerava que el fet d'entrar en una negociació amb el Corte Inglés tenia incidència finalment com quedava aquest litigi, home, que no, que jo crec que es pot fer per separat, no estem parlant d'un divorci de dues persones físiques, sinó d'un ajuntament i una empresa, que no, home, haver fet una esmena de la part dient que s'anul·lés el conveni i deixar només la part urbanística.